Bon dia. Ahir va sortir un article a Nació Digital que explica que només un 28% dels joves barcelonins parlen català de manera habitual. Els que em seguiu, les que em seguiu, sabeu que aquest és un tema que em preocupa especialment, sobretot pel que fa a les criatures, les meves i les de tots, el futur de la nostra cultura, de la nostra llengua i del nostre país. Així que he fet unes piulades a Twitter. Crec que és imprescindible que no aturem la lluita, que no deixem de fer ressò, de parlar d'aquests temes exigint i demanant millores pel que fa a l'audiovisual en català de cara als infants. Hem perdut moltes generacions de parlants pel camí, però encara podem fer alguna cosa per salvar la situació. Si us plau, feu retuit de la piulada, piuleu les vostres pròpies queixes, piuleu sobre en quina situació us trobeu si teniu fills i filles a l'hora de oferir-los contingut en català, de com costa, que no pot ser que haguem de recórrer a la pirateria per oferir-los als nostres fills i filles, als nostres infants, contingut en català. A la piulada, que a continuació la pujo en aquest fil de piulets, explico una mica d'on ve la situació i què podem fer per revertir-la i per evitar que sigui absolutament irreversible si no hi fem alguna cosa d'immediat.